Una dona, jove i vella, que canta una cançó dolça mentre desa les camises blanques, entre branquillons d'espígol als calaixos d'un armari alegre amb paisatges de verdor, i de tant en tant s'acosta a la finestra per veure com la pluja rellisca pels graons de l'escala senyora d'un pati amb arcades rodones de pedra. Algú podria pensar que és la imatge completa de la serenor, de la placidesa, potser fins i tot de la felicitat, si és que n'hi ha. Però a fora, ben a prop, hi ha una guerra, uns homes que criden, unes dones que fugen, unes bombes que esventren la ciutat. I a dins, aquí, a dins, hi ha també alguna guerra, callada i quieta. Algú podria endevinar-la en la mirada malalta de l'Eulàlia, aquella follia del silenci fixat i absent. Bona tarda. La recomanació d'avui està dedicada a la celebració de l'11 de setembre, una diada que ens recorda a tots uns fets que van marcar la nostra història de manera tràgica i que es remunten en aquell 11 de setembre de 1714. L'obra que us vull comentar és La dona a la finestra, que porta com a subtítol El Born, 10 de setembre de 1714, i que està escrita per Vicenç Villatoro. Aquesta obra, que es va publicar el 2005, penso que continua sent tan interessant com en el moment de la seva publicació. Presentar-vos al Vicenç Villatoro és potser una obvietat, però en fi, ell és un escriptor, és periodista, és polític i actualment és el president de l'Institut Ramon Llull, que es dedica a la promoció de la llengua i la cultura catalanes. Com a escriptor té obra diversa i es dedica a diferents segments de la població. Té obra infantil, té obra juvenil, té obra per a adults i actualment acaba de publicar una novel·la que és Montrida. La dona a la finestra ens explica la fi d'un món, i ho fa a través d'una data crucial amb 2 anys, com són el 1714 i el 2001. En aquestes dates es produeix d'una banda, el 1714, la desfeta de Catalunya i el 2001 l'enfonsament de les Torres Bessones. Totes dues dates transformen el que seria el món que s'havia conegut fins a llavors. La història està explicada fent una alternança entre el que seria el passat i el present. I ens explica això, tant els fets que succeeixen en aquella Barcelona assetjada per les tropes felipistes i on es viu molt malament, on es pateixen tots els horrors que comporta una guerra i un setge de llarga durada, i després l'altre factor és el d'un cineasta nord-americà, que a més és negre i és jueu, i que va perdre la seva esposa en el tràgic succés de l'enfonsament de les Torres Bessones. A partir d'aquesta visió del cineasta, coneixerem un triangle format per una dona, l'Eulàlia, i per 2 homes, que són els que viuen en aquesta Barcelona assetjada. Tot just els coneixem en el dia 10 de setembre, és a dir, en un moment molt i molt crucial i molt dur i intens, i no és que siguin els protagonistes de la història real, sinó que són els protagonistes de la pel·lícula que està dirigint, està filmant el cineasta. Aquesta polaritat de mirades sobre els fets és molt i molt interessant i és el que li dona molta originalitat a la novel·la.
Per què us recomano La dona a la finestra? Doncs us la recomano perquè narra d'una manera molt particular aquests fets que són tan importants per a la història, diguem-ne, col·lectiva de Catalunya, també per la manera com està escrita, aquesta alternança i multiplicitat de visions, i que gràcies a la mestria d'en Vicenç Villatoro podem llegir sense que aquesta complexitat ens la faci difícil de pair. És a dir, és una novel·la que es llegeix fàcil, però que permet molt joc d'interessos, molt joc de perspectives. També perquè d'alguna manera és una metàfora, és la metàfora aquesta que s'ha acabat tota una manera de viure, tant a la Barcelona del 1714 com a la Nova York del 2001.